Així sona una viola de roda. L'Adrià Grandia la va descobrir de petit en una portada d'un disc. D'adolescent la va començar a tocar i és ara que presenta el seu primer disc en solitari. L'ha titulat Divisa i diu que el considera una petita declaració d'intencions. Bé, el disc que presento és un exercici, en certa part, doncs, d'una etapa d'exploració i coneixement de les possibilitats sonores de la viola de roda. En certa part, doncs, va ser això, no? Moltes peces no neixen com una composició pura de musical, sinó com un petit joc a partir de certes sonoritats que es van entrellaçant i al final acaben creant una obra sonora. Algunes són paisatges i d'altres són això, més exercicis. Per l'ocasió, Grandia va fer-se acompanyar de la poetessa Paula Alba, que va donar encara més transcendència al concert. Que tu ets l'aventura, no sé fins a on. I no em deixes dormir mentre tu vés a saber què somies. Al forn, Grandia ja hi té un segon disc que vol ser la contraposició a Divisa, amb molt poca aportació electrònica perquè sigui un disc essencial, que, això sí, seguirà descobrint la viola de roda.